i, per tant, fins a l'últim vot serà important. Us recordo una vegada més que va perdre per 2 vots. I el PP va guanyar la majoria absoluta. Per això us demane que us fiqueu les piles, que tots continuem perquè fins a l'últim vot vaig a la urna per aconseguir el que tots volem. El 28, Almassora comença el camí d'un nou futur, on el bloc siga la força decisiva. La clau està en les vostres mans. Que passeu bones festes i que el 27 tots de nou